Un, dos, tres... Són centenars de xiclets enganxats al passeig marítim de l'Escala. És una imatge que es repeteix a diversos llocs públics de la vila, fruit de l'incivisme d'uns quants que no volen caminar uns metres fins una paperera generant el que podem veure, sensació de brutícia i despesa de diners per fer la neteja. A partir d'aquesta setmana, l'empresa de neteja comença a fer servir una màquina que genera un flux de vapor d'aigua a 120 graus i alta pressió, que haurà d'arrencar amb paciència tots els xiclets. Tot darrere es passarà un altre aparell que acaba de netejar el terra. La diferència entre l'abans i el després es distingeix clarament. Avui aquest matí s'ha fet la prova de la màquina aquesta de treure xiclets. És una necessitat que teníem i que feia molt de temps que hi anàvem al darrere, perquè tenim uns certs llocs com és aquí Passeig de Riells, la plaça Víctor Català, la platja, que estan molt i molt plenes de xiclets, i és una de les coses que ens havíem posat entre cella i cella, a veure si ho podíem arreglar. És la màquina que fa això, ens suposava si l'havíem de comprar una despesa molt important. Ho hem pogut arreglar amb una de les màquines que tenia Urbacer, que no cal dir que se'ns hi han posat molt bé i ens han donat tota classe de facilitats. Avui ho estem provant, avui s'està demostrant que sí, que es pot treure, que el passeig quedarà molt bé quan estigui tot fet, poder encara en quedarà alguna. El que sí demanem és una cosa que és molt laboriosa per anar traient xiclet per xiclet, i el que jo demanaria des de Televisió a l'Escala és que la gent tingués cura quan menja xiclets. Jo també sóc un amant dels xiclets, però hem de pensar que per tot tenim papereres. Aquí al Passeig de Riells n'hi ha una a cada pas i que no costa res, un cop és acabat de menjar el xiclet, de llançar-lo a la paperera. S'ha fet una prova també a la plaça del Mercat, en tenim ja uns quants de trets, i a la platja també s'ha començat. En mica intentarem arribar a l'estiu amb tot el que és el xiclet, de tenir-ho tret o mig tret, i ja tenir una mica la cara neta, però que sí, torno a repetir, jo des de les càmeres de televisió, l'Escala, demanar a la gent que siguin curosos, demanar-los aquest punt de civisme i pensar que tenim papereres al costat i que no costa res de llançar el xiclet a la paperera, perquè això hem de pensar que suposa una despesa molt important, moltes hores aquí lluitant per treure el xiclet. Ens quedarà el passeig molt bé, però si l'endemà ja hi hem de tornar a tenir xiclets, això ens desmoralitza una mica.